El passat cap de setmana es va presentar la nova associació de pessebristes d'Altafulla, que es va estrenar amb una exposició de pessebres i diorames al Fòrum Parroquial. Un treball d'artesania de només 4 altafullencs amb el qual van escenificar el naixement de Crist. Fins i tot, algunes de les escenes s'han situat a espais coneguts del municipi. Es pot visitar els caps de setmana i festius en horari de matí i tarda, a excepció del dia de Nadal.